Hola, molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia perquè arriba el moment del programa, del magazín de Telesafor. Ja saben que els acompanyem cada dia a les 14 hores i repeticions a les 8 i mitja i a les 11 i mitja de la nit. I també poden acompanyar-nos sempre per streaming a través de la web telesafor.com. Des d'ací anem a donar pas a Fira Mercat Gandia. Avui mateixa s'ha inaugurat, obert les seues portes en un nou espai dedicat este cap de setmana a la cerimònia, outlet de cerimònia. Tenen alguna data, alguna celebració especial a la vista? Doncs bé, aprofiten l'oportunitat, vagin a Plaça Prado, a la zona de la coberta, perquè allí els espera Fira Mercat Gandia este cap de setmana dedicat a l'outlet de cerimònies. Així és que veiem què ha donat de si el moment de la inauguració. Estem, evidentment, de Fira Mercat Gandia, aquesta cap de setmana està assentada a l'aula de cerimònia. Tenen algun esdeveniment important, especial? Doncs bé, així poden trobar tot el que necessiten perquè siga un moment únic i inoblidable. Clar, trajes de nòvia, no podia faltar, de la mà d'Aires Gandia Nòvies. És un dels molts expositors que podem trobar en aquest espai de Fira Mercat Gandia, que hi ha roba, joieria, també perruqueria, complements, tot per a que, el que comentem, que puguen trobar tot el que necessiten per a aquests moments tan particulars i que estan preparant. Però si no tenen cap esdeveniment especial, també poden vindre durant el cap de setmana perquè és una bona oportunitat per a renovar el fons d'armari. Així és que tinguin o no esdeveniments especials, Fira Mercat Gandia els espera. Nosaltres anem a fer un recorregut, ja sabem un poc la dinàmica habitual que és visitar algun dels expositors. Per exemple, així tenim, no podia faltar tractar-se d'esdeveniments especials, Carolina Sierra, Boutique. Carolina, buenas tardes. Buenos días, ¿qué tal todo? Pues encantados. Nos encanta venir aquí a Fira Mercat Gandia para encontrar preciosidades como esta. Coméntanos un poco qué es lo que tienes, porque tienes aquí preparado tu expositor para lucirlo durante todo el fin de semana y ofrecer prendas fantásticas, ¿no? Por supuesto, Dani, hemos conseguido por fin, esta es la primera feria outlet de ceremonia que nos encontramos aquí en Fira Mercat y nos encontramos con unos precios maravillosos. Entonces, reclamamos a todas las personas que tengan un evento este año, mamis de comunión, invitadas, incluso novias, que vengan a visitarnos porque van a encontrar unas gangas impresionantes. Oye, una cosa rápidamente. Cuéntame. Bueno, vemos aquí, pero muéstranos, no sé, algunos estilos, vestidos, sácanos que tengas aquí para ver qué podemos. Me voy aquí. Líneas, por ejemplo, para lo que son abuelitas o mamás de comunión, etcétera, algunos trajes chaquetitas, que estamos hablando de precios en tienda de 200 y los van a poder encontrar aquí en 50, 60, 80 euros. Es decir, hoy, aquí en Fira Mercat, igual que mañana y el domingo, son gangas lo que nos van a encontrar, tanto en invitada como en los otros expositores que también tenemos. Así es. Vamos a ver también algún ejemplo del otro expositor que tienes aquí. Tú nos sacas alguna prenda y la vemos. Líneas también, ¿vale? Para más mamis de comunión, con plumitas, que se nos lleva tanto. Líneas de Carolina Sierra confeccionadas a precios. Dani, es que la gente no se lo va a creer. Cuando pueda venir aquí y coger algo de fiesta, a los precios que os he dicho, no más de 80 euros. Entonces, por favor, que venga todo el mundo a visitarnos. Claro, más que competitivos. Más y por último, Carolina, complementos también, el detalle. El tema de un complemento, tanto en bolsos como en algo de bisutería, a precios de 5 y 10 euros, Dani. Perfecto, pues animamos a la gente que no se pierda esta oportunidad, precios más que competitivos. Carolina Sierra, muchas gracias y a disfrutar de la feria y que vaya todo bien. Gracias a vosotros, muchísimas gracias. Seguimos altres. Ahora seguiremos visitando altres expositors, pero ya saben que volem parlar amb la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Vicenta Ferrer, perquè és la que s'encarrega d'organitzar i controlar que estigui tot a punt per a que durant tot el cap de setmana puguen aprofitar. Així tenen el logo, Fira Mercat Gandia, outlet cerimònia. Vicenta, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Està tot a punt, ja ha obert les portes, Fira Mercat Gandia, durant tot el cap de setmana. Outlet cerimònia que s'independitza, podríem dir, del conjunt de moda i té la seva identitat pròpia i s'ho mereix. Sí, efectivament, així quasi molts dels estants ja han exposat així integrats dins d'una altra fira, però esta vegada han volgut fer una fira un poc separada per a que lluïra més. Sí que és de veres que l'outlet de moda no és el mateix que l'outlet de cerimònia o de bodes. Jo no sé si heu pegat una volta, però s'heu donat compte lo xula i lo preciosa que s'ha quedat.
amb una imatge i una escenografia, per dir-ho així, fantàstica, perquè també la imatge és molt important quan parlem de moments especials. I així, comentàvem, podem trobar joieria, evidentment, moda per a home, per a dona, flor, perruqueria, tot el que necessitem per a un moment especial. Per a un bebé, un event, efectivament. A més que hi ha que tindre en compte que aquest sector ha patit molt, perquè durant un temps es van cancel·lar pràcticament tots els esdeveniments, no podies fer res. I jo crec que és una manera de donar suport a aquest col·lectiu. A més, jo convido a la gent a que s'encoratge, a que isca, que s'anime, que s'il·lusione, que vinga, que agafi idees, que, no sé, que parle, que se compre coses. Ja no només estem parlant ja de cerimònies per una boda, sinó també pues, per un aniversari, per una celebració, per qualsevol cosa. Ara n'hi ha que... O per un caprís, perquè aquests preus competitius és el moment especial per a renovar el fons d'armari, no? Sí, sí. De fet, ahir n'hi ha, no sé si heu vist estratges de boda, estan superbé de preu, que jo dic, ostres, ara li dia jo, dic, ostres, comprem-ne una de fons d'armari per les meves filles. Sí, és fantàstic. Anem a recordar durant tot el cap de setmana en ese horari que tenim, que es manté, que és l'habitual en Fira Mercat Gandia. Anem a recordar-ho, de 11 a 2, de 5 a 8 i mitja, avui i dissabte, i el diumenge de 11 a 2, per a facilitar que la gent puga vindre tranquil·lament durant qualsevol moment del cap de setmana. Sí, no? Sí, l'horari de sempre, però sí, però bé, tot el dissabte i el diumenge de matí. Una coseta, estem disfrutant d'esta segona cita en este arranc, no?, del 2022, que va començar amb Aulet Moda 3.350 persones. Va començar a Montpeu, van visitar Aulet Moda. Sí, va estar molt bé. A més que la valoració és molt alta, la valoració dels visitants i la valoració dels propis expositors. I a més que quasi tota la edició s'ha donat compte que quasi tot és outlets i outlets, de fet, a la setmana que ve també, però és que és el moment de fer aquests outlets i de donar suport a aquests comerços, perquè, a més, que lleven de damunt l'estocatge i que puguen ja rebre les noves col·leccions. Així és. En aquesta pròxima fira vindrem, perquè ja ho ha dit vostè, Aulet Calçat i Complements. Vindrem a pegar una ullada també i a mostrar a la gent el que pot trobar. Però, de moment, este cap de setmana, Aulet Cerimònia. Vicenta Ferrer, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Anem a fer una passejada. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè el que dèiem, podem trobar així diferents sectors professionals que treballen per a que aquest esdeveniment, aquesta cerimònia, siga especial. Per exemple, sí, vestir-se amb un bon traje, amb un complement, però la perruqueria és molt, però que molt important, i també tenim complements, veuen a si mateixa, complements per a aquesta perruqueria. Joan Creix, bona vesprada. Hola, buenas. Bueno, Joan, suposo que un plaer participar en esta fira mercat dedicada de manera expressa a la cerimònia, perquè tu t'encarregues de que el pentinat siga adequat per a aquest moment especial. Sí, bueno, a veure, més que el pentinat és el maquillatge. Jo tinc un centre d'estètica en el qual sí que adaptem, donem un servei personalitzat a la clienta, tant a la núvia com a mares i totes les famílies que vagin, amigues i tal. I sí, m'encarregue més de lo que és la part d'estètica, de maquillatge, de les manicures, les pedicures. I ara m'inclòs el que és el tema de tocats. Són tocats personalitzats també, en flor preservada. És una flor que no es fa mal bé ni res, té que guardar en condicions i sempre dura, vull dir, és algo que està preservat i que està superbé. Parlem del maquillatge, evidentment, depenent d'un poc de la fisonomia, no?, de rasgos de la persona, n'hi ha diferents maneres d'abordar, no?, i de treballar el maquillatge. I també depèn un poc del que vulgui la clienta. Exacte, ja el dic, és un servei molt, molt, molt personalitzat a la clienta i depenent de si a lo millor la clienta li agrada molt l'ull molt marcat, pues tu tens que adaptar-te a la clienta, a lo que el demana. Si no, la veritat que el tipus de maquillatge més o menys que es fa sol ser molt suau, sol ser algo també molt significatiu per al moment. Després, depenent del tipus d'acte que tinga... El moment del dia, no? Sí, de l'event i tal, doncs es fa un tipus de maquillatge o un altre. També si es casen pel matí, si es casen per la nit. De normal, quan tirem més per la nit, per la vespre, sí que l'ull es marca molt més, perquè si no es després en la fotografia, en el tema flash i tot, es menja més. No sé si podem parlar ja per últim, Joan, el que està més de moda ara, parlant en general, no? Sense tindre en compte aquestes particularitats de l'hora, el dia, el tipus d'esdeveniment. El que està de moda maquillatge, podríem parlar d'algo més natural, algo marcat, els llavis rojos, l'ull ben marcat,
què podem dir que està de moda? Saps què passa? Que trobes de tot, perquè en una nòvia tu sí, jo el puc aconsejar, el puc donar un servei de dir-te, mira, a mi m'agrada més, per exemple, el meu estil és molt més de que la pell estiga ben acabada, que estiga perfecta, però que no toques i siga una massa de maquillatge, vull dir que siga, que no es vega ni el tall, ni el coll, ni res. Entonces, clar, n'hi ha persones que els agrada moltes diferències, vull dir, sí, sí, sí. Que no, també, que treballar-ho, però que no es nota que hi ha un treball. I això és el meu estil, sí. Pues, Joan, moltíssimes gràcies. Ja veiem que el maquillatge és superimportant per a aquests moments que s'entren esta Fira Mercat Gandia, si és que animem a la gent que vinga per ací, per a que aconselles... Sí, diumenge sí que veureu com desfilen les models que tenim i sí que estaran maquillades per mi mateixa. Així que sí, tota la gent que vulgui vindre... Diumenge pel matí. Perfecte. Ho veurà. Moltíssimes gràcies. Val, a vosaltres. Gràcies. Ja veu, el maquillatge és important, tindre una bona imatge, no? A més d'aquests complements, d'aquesta indumentària, d'aquests vestits. I parlant de complements, així tenim a V Tendències i Milady, que comparteixen espai, i parlem amb Vanessa. Vanessa, bona vesprada. Bona vesprada. Parlem, vaig a posar-me a aquest costat perquè un company pugui agafar bé. Bueno, comentes, perquè així tenim una mostra més que completa de complements. Correcte. Per a ja tancar el cercle a l'hora d'enfrontar-se a un esdeveniment, no? Molt bé, molt bé. Tenim tant de cerimònia com el que és bisuteria bàsica. Nosaltres som... Per a més el dia a dia, no? Sí, per a més el dia a dia. Nosaltres acoplem tot el que és la joieria i bisuteria a el que és el vestit, fem a medida, fem dissenys especials per a cada persona. I nosaltres pues, treballem en sinergia, tenim dos locals, un al carrer Major i l'altre a la República Argentina, i tenim pues, tant modes, tenim moda des de la talla 36 fins a la talla 62, que abarquem talles grans també, i el que és en... Perquè sempre de moda, parlem de moda casual i de festa, no? Sí, que podem trobar aquests dos estils. Toquem els dos estils, correcte. I després, especialment, tenim un producte molt especial, aquí. Sí, que nosaltres treballem en unes fulles naturals que sequen i es xapen. Són aquestes d'ací que, sí, que tenim? Sí, són fulles naturals, sí, que sequen i es xapen. Entonces fem nosaltres uns collars i uns dissenys molt bonicos i uns tocados molt, molt guapets i fem, pues, tenim un tipus de bisuteria diferent, com també tenim flores seques en resina, immortalitzades. Aquests capollets que diem, no? Perfecte. Que de fet, quina cucaeta. Són una passada perquè són roses seques immortalitzades en resina. Entonces tenim un tipus de bisuteria diferent de lo que és la bisuteria normal. Sí. Igual que en roba tot és producte nacional, en bisuteria també sempre fem nosaltres els dissenys. I pues això, treballem... Bueno, diferents estils, clar, no podia faltar el collar de perles, no? Home, que és bàsic per a un evento. La perla, això és immortal, la perla tota la vida es portarà. Bueno, veiem que obriu el ventall d'opcions, de possibilitats, sí, en aquesta particularitat, no?, tan personalitzada com són les fulles treballades, els capollets, perquè els detalls, un bon traje, evidentment, claro, un bon maquillatge, una bona perruqueria, però aquests detalls són els que posen la guinda. Personalitzem, exactament, correcte. A cada persona i a cada vestit el seu producte i es fem com dissenyos especials. Perfecte. A cada persona. V Tendències, Milady, així en Fira Mercat Gandia, per allà tancar el que és preparar-se per a un esdeveniment molt, però que molt especial. Vanessa, moltíssimes gràcies. A disfrutar de la fira, que n'hi hagi molt de moviment. Claro, clar que sí, per supost, això per supost. Gràcies, adeu. Seguim nosaltres, ja per últim. Anem a fer una última parada. Seguim nosaltres per ací perquè el que comentem, ja més Milan també està present amb les seues ofertes, diem, insistim, estem parlant de preus més que competitius. Així veiem roba per a dona, roba per a home, per a aquests moments tan especials. I seguim perquè volem també fer alguna referència, en este cas, a... dèiem que este sector està més que obert amb diferents professionals, com és el preparar l'espai, no? I per això tenim així Olgui Pop Eventos, que treballen per a que aquest moment siga especial. Tenim a Olga. Olga, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comenta'ns, Olgui Pop, és la vostra oferta en esta Fira Mercat Gandia, que és el que, bueno, la posada en escena és fantàstica. Gràcies, moltes gràcies. Què és el que oferiu, Olgui Pop? Nosaltres oferim el que és la decoració d'events, el que és decoració íntegra d'un event. Dona igual que siga comunió, boda, bateig, cumpleanys, el que siga.
I, bueno, opcions, perquè n'hi ha molts, molts recursos a l'hora de vestir un espai. Jugueu en diferents recursos, no? Perquè n'hi ha moltes, moltes possibilitats. Oferir vosaltres al client les propostes, el client sol saber el que vol o es deixa conduir? És un poquet de tot. N'hi ha moltes voltes que es deixa conduir. De fet, quan es deixa conduir és quan milloris la decoració. Sí. Però sí que és veritat que n'hi ha molta gent que ja ve una idea a marcar. El més important és que nosaltres el que fem és la personalització íntegra de l'event. Ens agrada que porti un mateix fil conductor, temàtica, colors, etc. O sigui, que tot tingui una raó de ser, que no per casualitat està el que veiem. No, no, i també depèn molt pues, del tipus d'event que siga, pues, és una decoració més infantil, més temàtica, sí. O si és una boda, per exemple, pues, és més una celebració més sèria. Claro. Jo no sé si noteu que cada vegada la gent s'interessa més pel que oferiu vosaltres, per allò de vestir l'espai, perquè sí. Fa un temps enrere ni es plantejava això. Cada vegada n'hi ha més interès. Això està en auge ara mateixa, sí. El que és el tema de la decoració és prou important en un event ara mateixa. Perfecte, pues, Olga, moltíssimes gràcies. Olgui Pop, també, en Fira Mercat Gandia. Gràcies i a disfrutar. Moltes gràcies. Adéu. Bueno, ja veuen, n'hi ha que decorar també, no nosaltres vestir-nos, arreglar-nos, sinó també l'espai que vagi a ser l'escenari d'aquest moment, moment tan, però tan especial. Vinguin a Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana per a trobar el que vulguin en este outlet dedicat a la cerimònia. De tots els diferents sectors podran trobar-los així. En la plaça del Prado. Per cert, hi ha desfilada de moda, ja ho han escoltat a Joan Creix, que també són aquestes activitats complementàries que sumen i fan encara més atractiva esta Fira Mercat Gandia. Never could have been thinking how we know what the future brings, all the highs and lows.